Què seria un Nadal sense Nadales? Bueno, doncs seria el Black Friday amb molt de menjar, vale? Per això avui us hem preparat una actuació musical nadalenca, amb molt de carinyo. Es veu que hi ha un treballador d'aquesta casa, aquest senyor, guionista de l'Està passant, que concretament ha decidit iniciar la seva carrera musical amb un disc de Nadal, aquest que tinc a les mans. Són unes Nadales molt xules. Fran Fontrodona, dius tu, i ara tindrem la sort de sentir-lo en directe interpretant una de les seves Nadales amb tots vosaltres, Fran Fontrodona. No, pareu. Què passa? Crec que m'he equivocat en alguna nota. No, de veritat. Podem repetir? No, seu un moment, que ara t'entrevisto un moment i ho tindrem, això. Ai, Fran, bueno... Fran, ho farem molt ràpid, això. Has tret aquest disco? Correcte. Està a l'Spotify. A Spotify, a YouTube i a TikTok, per ficar les... en els vídeos de TikTok aquests. Moltes gràcies. Un aplaudiment. Gràcies.